Are just steamed on the racing line. Back down the line. It's the miracle in Melbourne. Amb tots vosaltres, Passió Esportiva, dirigit per Meritxell Vilà. Benvingudes i benvinguts a una entrevista molt especial. Una d'aquelles que neixen del cor i s'expressen davant les càmeres. Avui, a Passió Esportiva, coincidint amb un dia molt significatiu per mi, entrevisto a una de les persones que més forma part de la meva vida. Entrevisto a una persona que forma part d'ella des del 2011. Ens vam conèixer anant a Vic, fent periodisme. Periodisme. Vam durar només un any, però ens vam traslladar a la UOC i ella es va convertir en una de les meves llums constants. D'aquelles persones que no només brillen, sinó que fan brillar a tothom que tenen al voltant. La Clàudia és moltes coses. Una dona valenta, generosa, lleial, una ànima lliure, com molt bé diu al seu Instagram. Una exnedadora artística que va transformar l'exigència de l'esport en consciència i la disciplina en amor propi. Avui, actualment, viu a Costa Rica, on acompanya persones a reconnectar amb el seu cos i amb el plaer d'escoltar-lo, com a dietista integrativa i nutricionista intuïtiva. Però abans de parlar d'això, avui vull retrobar-me amb ella, amb el que va ser els seus inicis, amb una germana del periodisme. Avui és un dia d'aniversari, sí, però també d'agraïment, perquè si miro enrere, sé que la millor alegria que m'ha donat el periodisme ha sigut ella. Benvinguda. Oh, quina introducció tan maca, Mary. Moltes gràcies. Bueno, no m'esperava totes aquestes paraules, Jolín. Ojalà cada dia em diguessin tot això. Bueno, molt agraïda d'estar aquí i molt feliç d'aquesta entrevista. Quan m'ho vas proposar em va fer molta il·lusió i a més avui, que és el teu cumple, doncs quin millor dia per fer el podcast. Així que moltes gràcies i molt contenta d'estar aquí. Aviam com va l'entrevista. Estic molt il·lusionada. Quan parlem dels inicis, com va començar la teva història com a nedadora? Què et va reconnectar amb el simple fet de l'aigua ja directament? Perquè al cap i a la fi la natació artística, ara se li diu natació artística, però sempre se li havia dit natació sincronitzada. Sí que és veritat que, Sí. Si ens posem a comparar, realment és artístic tot el que feu dins l'aigua. Però què és el que et reconnecta o com et comença a entrar aquesta sensació de voler fer aquest esport? Doncs mira, jo vaig començar a connectar amb l'aigua des de molt petita, perquè crec que des dels 2 anys ja vaig començar a nedar. El meu pare directament em tirava a l'aigua i doncs gràcies a ell vaig aprendre a nedar molt petita i com jo tinc una germana més gran, ella va ser la que va començar aquest esport. Llavors, mentre ella entrenava, jo amb el meu pare, durant els seus entrenaments, nosaltres nedàvem al costat, als carrils del costat. Llavors jo crec que les entrenadores m'anaven veient i veien que des de molt petita ja nedava molt bé i suposo que al meu pare li van proposar: escolta, per què no fa una prova i veiem què tal? I jo crec que jo tenia uns 4 o 5 anys, era molt, molt petita. I ja vaig començar. Suposo que vaig fer una prova, em va agradar, em van veure que se'm donava bé fàcilment
i ja vaig començar, però això era super petita. I jo sempre he sentit que és això, que era la més petita de tots els grups. Sempre era com la Peque, no? Que em deien la Peque. Bueno, però va ser gràcies al meu pare, que ell és el que em va introduir a l'aigua, no? Pues el que em va ensenyar a nedar bueno, pues el que em va connectar també amb aquest esport. Sí. I què és el que vas sentir el primer cop que et vas tirar a l'aigua i vas dir avui o a partir d'ara sí que vull competir? Recordo la meva primera competició, que jo tenia com uns 6 anys, que era a les piscines Picornell de Barcelona, unes piscines supermaques a l'aire lliure, i era una competició així com de proves individuals, no era com de coreografia amb equip, eren més proves individuals, i res, no recordo tenir nervis ni sentir com alguna sensació desagradable ni res, jo crec que simplement fer el que feia els entrenaments, vaig dir, vale, doncs ara ho he de fer aquí davant d'aquests jutges, però he de fer el mateix que he estat a la competició, em van cridar per la megafonia, que no m'ho esperava per res, i llavors vaig haver d'anar al podi perquè em van donar com un petit trofeu, perquè era la més petita de la competició. La competició, sí, pues això un cop més sentint que era la més petita i bueno, que era com una cosa a valorar perquè se'm donava bé l'esport, pues això, no? Que era molt petita. Home, és que en quants anys vas començar a competir? O sigui, a competir així a nivell escolar, que és un nivell com més tranquil, als 6 anys. Però a competir a nivell Catalunya-Espanya, amb 8-9 anys. També molt petita. Era la més petita del meu equip, per exemple. 8 anys, ets molt petitó. Aquesta innocència dels 8-9 anys i bueno, doncs com no ets molt conscient de que estàs a una competició i estàs entrenant amb aquesta pressió i amb aquesta responsabilitat, però a poc se't va inculcant aquesta disciplina, aquest treball en equip, amb aquesta exigència, que ara que ho veig en perspectiva, doncs em dono compte de que en el moment no era conscient, però ho porto dins meu. I què és el que t'atreia d'aquest esport? Bueno, jo crec que el que més disfrutava era la part de treballar en equip. Al final passes moltes hores i vius moltíssimes emocions, vius nervis, vius cansament, vius frustració, moltes coses i al final doncs, els vincles que crees són molt forts, una família realment i produeix el treball en equip. Després l'esport és preciós, a mi m'encanta. O sigui, és com molt complet, no? Té la part de música, de coreografia, de coordinació, de sincronització, treball resistència, força, flexibilitat, la part d'apnea. O sigui, és com molt complet. O sigui, has d'estar, doncs, això, per això els entrenos són tan llargs i són tan durs, perquè has de treballar moltes coses. Però crec que el que més m'atrau o em va atraure en aquell moment és, bueno, doncs el treball en equip, les meves companyes, i mirar per elles. No només estic fent jo un treball per mi, sinó com que el que jo faig també suma a elles. I el que elles fan doncs, també em repercuteix a mi. I quins records tens? Quins records guardes? Bueno, una mica de tot. Clar, una mica de tot. Records molt divertits amb les meves companyes, òbviament, al vestuari, després dels entrenaments, doncs moltes risses. Després també compartir molt amb elles fora dels entrenaments, perquè al final és això, crees uns vincles superforts i a dia d'avui de les meves millors amigues són de la sincro. Llavors, bueno, doncs això vol dir molt. Però després també recordo moments molt durs de no voler anar a entrenar o de trobar-me malament, d'estar malalta i doncs que no pots fallar. Has d'entrenar perquè tens una competició pel davant i has d'estar allà doncs treballant i no pots faltar. Llavors, doncs això, també molta pressió, molta exigència, una mica de tot. O sigui, òbviament crec que el cervell és molt selectiu i sempre es queda amb lo positiu, per sort, però si profunditzo i recordo moments molt durs, sí.
sobretot de no voler anar a entrenar. Realment és això, no voler anar a entrenar, estar plorant que no vull, i tenir la pressió del meu pare de, pues no queda otra, has d'anar i no et pots saltar un entrenament. O sigui, no hi havia opció. Com era el teu dia a dia com a esportista? Doncs mira, era bastant intens, la veritat. Quan vaig començar així a competir amb els 8 anys, dels 8 als 12, jo entrenava de dilluns a divendres, llavors entrenàvem de 5:30, o sigui, jo sortia de l'escola a les 5 i a les 5:30 ja començar l'entrenament, i després a partir dels 12 anys, que ja passes com a una altra categoria, era de dilluns a divendres, tots els dies, de 5:30 a 9. Llavors són moltes hores, moltíssimes, molt petita. I a més, després arriba a casa, fica't a estudiar, fica't a fer els deures. Sí. La cosa és que jo els deures com els adelantava en els moments del pati, els moments de descans de l'escola. Jo no tenia pati, no tenia temps lliure, doncs jo sabia que havia de fer els deures i els avançava això, en aquestes estones lliures. Perquè jo sabia que acabava d'entrar a les 9, entre que em vestia i tot, em dutxava, em vestia, 9:30, arribar a casa a les 10, sopar i a dormir i començar un altre dia. Llavors no em donava temps a estudiar i a fer deures. Ho havia de fer, doncs això, a les estones de descans al col·le. Però sí, és intens i que no només és treball dins l'aigua, que la gent es pensa, com és un esport d'aigua, només esteu a l'aigua. No, és que teníem la part de fora a l'aigua, que eren els primers 45 minuts, que fèiem flexibilitat, repassàvem la coreografia amb sec, que es diu, i després ja anàvem a l'aigua, que sempre fem un calentament de natació, que també la gent es pensa que no nadem, però nadem molt per guanyar resistència, o sigui, has de saber nedar bé, i després ja passes a treballar la tècnica, la coreografia, depenent del dia i depenent també de la competició que tinguis. Home, i ara perquè estan en el punt àlgid, no?, les nedadores olímpiques, per tot arreu, no? I podem veure, no?, una miqueta més què és el que és aquest esport, perquè abans ho veiem per la tele i que maco, que maco, que maco, però no sabíem exactament l'esforç que hi havia darrere, no? Sí que és veritat que, arrel d'haver guanyat tantes medalles, doncs s'han començat, no?, a veure aquests passos, com es gestiona tot, i la veritat que, a part de ser molt exigent aquest esport, també ho és molt mentalment, perquè no és el mateix aguantar-te corrent que haver d'aguantar una llàgrima sota l'aigua. O sigui, el treball psicològic i mental crec que també és molt important, no?, en aquest esport. Llavors, com gestionaves tot això? Doncs jo crec que ho gestionava inconscientment. O sigui, no és que tingués una manera de gestionar-ho com a tal, perquè no era conscient que ho havia de gestionar. Suposo que ho anava fent com podia, però, molt a casa, desfogant-me amb la meva mare, sobretot, o sigui, plorant amb la meva mare, i després amb les meves companyes, també, que al final comparteixen els mateixos sentiments, mateixes sensacions, i una amb l'altra, doncs, et recolzes. Sí. Però recordo això, moments d'entrenaments d'estar molt trista o d'estar esgotada i posar-te les ulleres i perquè no et vegi l'entrenadora, sí, enfonsar-te i plorar. I estar plorant sota l'aigua o, amb les ulleres, això no es veia. Llavors, amagar molt les emocions perquè, el treball havia de sortir endavant i tu havies de seguir disciplinada i fent el que tocava i no hi havia moment ni espai per tota aquesta gestió emocional i tampoc es parlava de salut mental, que per sort avui en dia sí que s'ha normalitzat la teràpia i la salut mental
i està com més, bueno, es visibilitza més, però en aquell moment res. Jo no recordo res, no sé, com que es deixava de banda. Avui en dia això ho segueixes fent inconscientment. Llavors, és algo que és un esport que t'ha marcat. Però quan tu vas saber que ja era el teu punt que vas dir, ja no més, ja no vull seguir? Bé, jo crec que durant molts anys no volia seguir. Ja començava la nova temporada, que era el setembre, no? L'any escolar també coincidia. I jo recordo l'estiu que no volia. Jo li deia a la meva mare, jo no vull tornar i ho vull deixar, ja no vull seguir. Però bueno, tenia aquesta pressió del meu pare, que el meu pare sí que volia. Llavors jo em sentia amb obligació de pues, seguir pel meu pare, que és una cosa que bueno, pues és un pes que tinc sobre, la veritat. Però bueno, en el moment de l'adolescència, crec que són com els 13-14 anys, que a cada club seleccionen a unes 3 o 4 nenes. Les seleccionen per l'any següent que vagin a la residència La Blume, que està a Esplugues, que és com un centre d'esportistes, no? Que estudies i fas el teu esport allà. Llavors, bueno, jo recordo que vaig estar preseleccionada i durant tot aquest any però et fan proves i vas un cop a la setmana, crec, allà a entrenar. Però bueno, jo ja veia que no era per mi, que jo no em veia amb aquesta bombolla d'aquest esport així, no? Tan exigent i estudiant i entrenant al mateix lloc i no sortint, no? Com estant molt tancada. Llavors, en el seu moment, quan havia de decidir, ja vaig dir que no, que jo no volia. Llavors, bueno, doncs jo l'any següent vaig seguir entrenant al meu club i sí que és veritat que vaig sentir que vaig passar una mica a segon pla, perquè llavors la mirada ja no va a tu, va a unes altres, perquè ja està, tu has dit que no, doncs te quedes ahí. Però bueno, va haver un canvi d'entrenadora i llavors va venir una entrenadora que m'encantava, que vaig connectar moltíssim amb ella i gràcies a ella vaig seguir, crec que un parell d'anys més. Però també entrant a l'adolescència més dels 15-16 anys, que vols viure coses que amb l'esport doncs, no pots perquè no tens el temps, doncs al final doncs, vaig decidir doncs, a poc, de manera natural, així com doncs, deixar-ho. Vaig dir, ja està. O sigui, tanco aquest capítol de la meva vida tan llarg i ara doncs, em centro amb els estudis, que recordo que era com el batxillerat. Just començava el batxillerat i vaig dir, bueno, doncs, ja els estudis són molt més exigents, em vull enfocar en el que vull estudiar a la universitat i vull viure l'adolescència, o sigui, doncs vull sortir de festa, literalment, i vull tenir les tardes lliures per fer el que vulgui i vull fer altres coses. Vull tenir temps per mi, que no l'havia tingut mai. I bueno, doncs va ser una mica així, però recordo els 2 últims anys que vaig estar disfrutant molt més l'esport per l'entrenadora. O sigui que l'entrenadora és clau. Amb aquest esport i amb tots jo crec que l'entrenadora fa molt. Que la teva escola ja, dintre del que cap, ja era bastant d'èlit. Llavors, sí que és veritat que haver-te de canviar a un altre lloc o a una altra escola i estar sempre allà tancat, jo crec que això no tothom està preparat per fer-ho. És com el car de Sant Cugat. Jo no crec que tots els esportistes estiguin preparats o totes les persones estiguin preparades per centrar-se i estar tancats allà. Jo crec que és molt humil i que està molt bé també veure l'altre costat. Sempre ensenyem, no, la part que tot és, mira, ho he passat malament, però aquí estic, ja estic, no? Gaudint, no, d'aquest moment i de tot, però mai s'ensenya la part més psicològica i la que diu, no, no, mira, fins aquí perquè és que ja no puc. O sigui, hi ha altres coses a la vida que això. Va ser molt valenta de dir fins aquí i d'acceptar tu mateixa de que això t'agradava d'una altra manera, aquest esport. I t'agradava doncs, des de la part més de disfrutar, de gaudir i no de sacrificar-te. I crec que és molt important, perquè al cap i a la fi t'has seguit sacrificant des del moment que ets entrenadora. Segueixes tenint les tardes ocupades. Però sí que és veritat que d'un altre punt de vista. I gaudint-ho d'una altra manera, que és molt diferent. Sí, tal qual.
Bueno, jo crec que el més important, sobretot dels pares cap als fills, és que els escoltin i els hi donin l'espai de poder decidir. Perquè està molt bé que o sigui, que els hi aportis aquests valors a través de l'esport. O sigui, que facin esport per mi és clau, perquè tot el que aprens a través de l'esport, i sobretot l'esport amb equip, és que t'acompanyarà tota la vida i et nodreix moltíssim. Jo agraeixo molt haver fet aquest esport, no? Però que el nen pugui escollir el que vol fer. Això és el que a mi em va faltar i m'hagués agradat. Ara no m'arrepenteixo perquè ja està fet i m'emporto per lo positiu, com t'he dit, no? M'intento quedar sempre amb lo bo, però m'hagués agradat que em preguntessin, vale, doncs si no és sincro, quina altra cosa t'agradaria fer? O com t'agradaria viure aquest esport? Perquè potser sí que hagués seguit fent sincro, però no de competició. Perquè després el que tu dius, no? Jo he sigut vinculada, o sigui, he estat d'entrenadora molts anys i m'encanta. O sigui, no és l'esport en si que dius és que li tinc fàstic o alguna cosa. No, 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 per res del món, però crec que és molt això de que m'hagués agradat que em deixessin decidir i que m'escoltessin i no sentir aquesta pressió i aquesta obligació, sinó des de la llibertat decidir de, vale, doncs vull aquest camí o vull l'altre. Jo crec que això és clau, sobretot quan ets tan petita. Que, bueno, pues els teus papis lo que diguen, no? Però no, no és així sempre. I crec que ho vas fer molt bé, de la millor manera possible, demostrant que t'agradava l'esport, però no la manera que volien que seguissis. Després de deixar l'etapa de, de la natació sincronitzada, vas decidir estudiar comunicació i periodisme esportiu. Què és el que et va dur a triar aquesta carrera? Doncs jo crec que va venir també de petita, tot des de petita sempre. Perquè a mi m'agradava molt escriure i expressar de les meves emocions i tot el que sentia a través de l'escriptura. I tenia moltíssims diaris i escrivia molt. I realment jo volia ser mestra. O sigui, jo volia treballar amb nens i estar a una escola i, bueno, doncs ser mestra. Però recordo un dia que el meu avi em va dir, escolta, tu que t'agrada tant escriure, per què no mires, quan hagis d'escollir quina carrera fer, per què no mires de fer periodisme? Perquè al final, a lo millor, pues, et pot agradar. I des d'allà em vaig començar, bueno, em va picar com una mica la curiositat i al final pues, vaig decidir estudiar periodisme, comunicació, periodisme, o sigui que vaig endinsar-me en aquest món gràcies a que m'agradava l'escriptura i també gràcies a que el meu avi m'ho va proposar una mica així, per dir-ho. I l'escriptura ho feies per al que parlàvem de les emocions? De no poder treure les emocions? Doncs pot ser que sí. O sigui, no ho havia pensat mai i no hi havia reflexionat, però pot ser que sí. O sigui, tota aquesta part que no treia, clar, perquè als entrenaments no hi havia espai, doncs a lo millor a casa tranquil·lament, em recordo la meva habitació, doncs, posarem a escriure així abans de dormir o els caps de setmanes. Sí, a part de parlar tot amb la meva mare, que era com bueno, el meu espai segur, i li explicava tot, crec que escrivint també era una manera d'alliberar-me, no? I de veure les coses com des de fora, perquè a mi serveix molt com sortir de mi una mica i no entrar en aquest bucle d'estar tan mental. Sí, I però quin, pot tenir relació, 100%. I quin paper va jugar el periodisme esportiu en la teva vida? Mm, aviam, el vincle que jo tinc amb el periodisme esportiu és gràcies al meu pare, perquè al meu pare li encanten els esports i a casa hem vist sempre tot, tots els esports per la televisió, tant olimpiades com bueno, les notícies, la part esportiva sempre, els caps de setmana pues, Fórmula 1, MotoGP, tot això. O sigui, jo estava com al dia gràcies a ell perquè em sentava al seu costat i ho veia tot amb ell. I llavors m'he anat connectant molt a tots els esports. I com em crida l'atenció la part del periodisme, jo crec que ha sigut una manera de juntar les dues coses, no? L'esport, que sento que és clau a la vida de tothom i que aprens moltes coses, la part del periodisme. No sé, però crec que és una que també que ho he viscut des de casa. Llavors m'ha anat acompanyant
i que en el seu moment pues, m'ho vaig plantejar, no? Fer periodisme esportiu, però bueno, també després veus que Però no és. et vas acabar decantant, no?, per la nutrició, que al cap i a la fi també és una cosa que sobretot en natació artística és algo que seguiu molt a rajatabla, no? Sí, la veritat que quan estàs pues, al CAR, per exemple, el CAR, que és el centre del alt rendiment que hi ha a Espanya, doncs clar, la nutrició i tots els hàbits en general pues, han d'estar com bueno, pues, molt ben treballats, o sigui que se li dona molta importància i per rendir bé, clar, t'has d'alimentar bé. Llavors tenen nutricionistes, tenen psicòlegs, tenen bueno, pues, molts professionals per, pues, per rendir el millor possible, no? Que acompanyin no només, és això, no només és l'entrenador a la piscina o fora de la piscina, sinó que són tots els professionals. I la nutrició és clau, o sigui, perquè és el que et dona l'energia, no? És com la gasolina pel cotxe. Llavors, pues, ha d'estar bé, eh, ben pautat. I tornant a la comunicació, quina relació o quins són els punts en comú que hi ha entre la comunicació esportiva o el periodisme esportiu i l'esport? Doncs jo sento que són dues formes de comunicar, al final. Si comuniques de les dues maneres, són dues formes de comunicar i de transmetre emocions, sentiments, sensacions. Eh, L'esport, crec que a través de l'esport aprens a connectar amb el teu cos i a expressar-te a través d'ell. I amb el periodisme i la comunicació, pues, sento que és més a través de la paraula, de la imatge, però que al final són formes de comunicar i d'expressar, o sigui que estan molt connectades i tenen pues, això, molts punts en comú. I quin va ser el moment que vas dir, mira, ni natació, ni periodisme, sinó nutrició? Crec que va ser una mica progressiu i des de la curiositat, perquè a mi m'agrada aprendre sobre diferents temes i de sobte em sentia molt curiosa d'investigar per meu compte, o sigui, de manera autodidacta. Jo em llegia llibres de nutrició, d'alimentació, vaig fer algun que altre curs online, doncs llegia molt, m'informava molt i escoltava podcasts, que els podcasts just començaven, ara és el boom dels podcasts, però en aquell moment doncs, just estaven començant. Jo recordo amb els trajectes de casa al treball que ja m'escoltava podcasts i tots eren d'alimentació, de salut, de benestar. Llavors vaig començar a connectar amb tot aquest món i clar, em donava compte que m'encantava, o sigui, podia estar tot el dia informant-me sobre aquest tema i això ja em va donar com molta informació de, bueno, aquí hi ha alguna cosa, no? I jo estava en aquell moment acabant la carrera de comunicació a la UOC, però estava vivint a Eivissa i volia tornar a Barcelona. Llavors, al tornar a Barcelona vaig dir, vale, doncs ara és el moment de buscar on puc estudiar nutrició. I bueno, al final vaig trobar el lloc, però bueno, va ser això, com tornar a la meva ciutat i tenir ganes de tornar a estudiar algo, però pues, alguna mica diferent, però realment que sentia que en el moment pues, era el que volia. Que el periodisme havia sigut en el seu, bueno, en el seu moment, també, però ara estava en una altra etapa i pues, m'interessava la nutrició. I vaig dir, bueno, pues és per aquí i ja està. I si d'aquí uns anys és una altra cosa, doncs una altra cosa. O sigui, és que crec que tenim tota la vida per anar canviant i ja està bé. No és que si estudiem això hem de treballar d'això que estudiem. O sigui, pots anar canviant. Home, i les tres coses realment tenen relació, perquè necessites Sí. parlar, comunicar i escriure bé per poder donar Mhm. una base, no?, de nutrició. Jo crec que amb tu em vaig adonar de que l'esport no era només periodisme, sinó que tenia molts altres àmbits que realment no li donàvem aquella importància o que es mereixia realment. Perquè, clar, necessites tenir-ho tot per poder gestionar bé, no? I crec que és molt important. I com vas viure el procés?
d'entendre el teu cos o d'escoltar el teu cos? Doncs pot ser que al moment, o tot el que em porta cap a la nutrició i cap a estudiar la salut i enfocar-me més a això, va ser el viure l'experiència de la meva mare. O sigui, la meva mare va tenir càncer i va morir de càncer, però va estar 9 anys amb la malaltia. I clar, jo vaig veure tota l'evolució i tot el procés i des de la medicina convencional sento que l'abordatge és molt limitat i és només fàrmacs. Exactament, si no funciona, bueno, pues una mica com a conejito de índies, que jo veia que, que era així, amb ella i amb molts pacients, m'imagino. Doncs és aquest el procediment. O sigui, no hi ha un abordatge integratiu. Simplement és això, és tot fàrmacs, medicaments. I jo sentia que faltava molt més. I jo anava a consulta amb ella, l'acompanyava al metge i és que li donaven els resultats, la nova medicació o el nou tractament i ja. No li preguntava ni com estava a nivell emocional, ni el seu entorn, ni li preguntaven pels seus hàbits, la seva alimentació, res. Res de res. O sigui, entenc que no hi ha temps, perquè són 5-10 minuts per pacient, però es queden molt curts. I clar, jo en aquell moment, pues, m'anava donant compte, però després de la seva mort, vaig dir, hòstia, quanta cosa falta que no s'està treballant, no? I l'important que és l'estil de vida. I que treballant tot això, pues, potser pots reduir medicació o pots reduir també una mica els símptomes, fer que la persona pues, tingui una millor qualitat de vida dintre de la situació que estigui visquent amb la patologia que té. Però, bueno, com que, no sé, em vaig anar formant i després vaig dir quina llàstima no haver sapigut tot això abans i haver-la poder... O sigui, no sé, pues haver-lo compartit amb ella, no? Haver-la ajudat una mica més. Llavors, el que intento avui en dia és divulgar tots com aquests hàbits que són una mica preventius, sento jo. I és des de l'escolta, no? El que deies tu és des de la visió més intuïtiva i conscient que significa per mi escoltar-te i també pues, anar entenent com parla el teu cos, perquè el nostre cos constantment ens parla a través de símptomes, signes. El que passa és que avui en dia anem tan ràpid que no parem a escoltar-nos. I anem abaint, anem tapant i després, pues, ui, m'ha sortit això. No, clar, és que no és de la nit al dia, no? És que això ho portes acumulant no sé quants anys i ara el teu cos l'està cridant, però t'ha anat avisant. Llavors, doncs jo intento que és això, que els hàbits de vida t'acompanyin i que sigui d'una manera sostenible perquè també ho gaudeixis. No es tracta de sexe higiènic i passar-ho malament, però que és això, els hàbits t'acompanyen i és que són tot. O sigui, és la base per mi de tot, tant a nivell mental com físic i emocional. Tenia una pregunta que és quina ha estat la part més bonica i la més difícil d'aquest canvi professional? Però crec que ja l'has dit. Tant la més difícil com la més bonica. I crec que té nom propi. Sí, totalment. Sí, ha sigut tot un procés, per mi també de dir, vale, pues no és periodisme perquè tampoc em veia 100% connectada en fer periodisme com a tal, perquè jo em veia, a lo millor em visualitzava en un diari, en una revista, i jo no volia que em tallessin com la llibertat, no?, de poder-me expressar com em donés la gana, literalment. No volia tenir com aquesta limitació. I amb la nutrició i també treballant pel meu compte, doncs tinc aquesta llibertat de... Doncs jo veig la vida així i a més també passant per la meva experiència sento que doncs l'important és això, són els hàbits i que és un estil de vida, al final tot. Actualmente vives en Costa Rica y ¿qué es lo que te llevó a hacer este cambio tan radical? O sea, estamos hablando de cambias de carrera, cambias de estilo de vida, cambias de vida completamente porque llevabas viajando mucho tiempo por cosas, ¿no? Externas, tu madre fallece,
pasamos por una pandemia. Eh, ¿Qué es lo que te llevó a decir, mira, quiero empezar la nutrición intuitiva, de escucha y de todo, y me voy a cruzar el charco? Bueno, pues creo que me llevó a Costa Rica un poco todo, varias cosas. Siempre me había llamado la atención esto de vivir fuera de España, viajar, conocer nuevas culturas, vivir nuevas experiencias. Y ya previamente a Costa Rica ya estuve viviendo fuera. Viví en Inglaterra, viví en República Dominicana, entonces ya había saboreado lo que era estar fuera y me había encantado. Pero nunca lo había hecho sola. O sea, siempre lo había hecho con pareja. Y al final, pues no es lo mismo porque no decides al 100% escuchándote a ti. Entonces, yo en ese momento me encontraba en Barcelona, estaba terminando mis estudios de nutrición. Justo llegó pandemia, tuve que terminar los estudios online, pero bueno, lo pude terminar todo bien. Y ya esos últimos meses ya me estaba como planteando, bueno, me quiero ir, pero ¿dónde me voy? ¿Qué hago? Pero tenía como ese gusanillo de otra vez irme. Entonces, de trabajo final de los estudios de nutrición, hice una investigación sobre las zonas azules, las Blue Zone, que son 5 zonas donde la población es más longeva en el mundo. Y yo quería visitar esas cinco zonas. Entonces, empecé por Costa Rica, o sea, una de esas zonas está en Costa Rica, en la península de Nicoya. Eh, y también me decanté por Costa Rica, pues porque es de habla hispana. Y dije, bueno, mira, para empezar, y encima me voy sola, mejor irme a un país que hable en mi idioma. Vamos a ponerlo un poco fácil en este aspecto. Entonces, bueno, pues estábamos en plena pandemia y sí que es verdad que Costa Rica y México tenían menos restricciones con las fronteras. Entonces, eso es lo que me daba tranquilidad de decir, bueno, voy a poder irme. Y, y a mí cuando se me mete una cosa en la cabeza es como que sí que sí la tengo que hacer. Entonces yo confiaba mucho en que Costa Rica iba a abrir fronteras y yo ese año 2000, o sea, 2020 iba a ir. Y bueno, pues así fue. Yo el 7 de octubre del 2020 me planté en Costa Rica, aterricé y aquí empezó todo. Entonces, bueno, pues me llevó un poco el querer cambiar de vida. No es que yo estuviera mal en Barcelona porque tenía una vida pues estable, pues eso, estaba terminando mis estudios, tenía un trabajo fijo, estaba bien, pero sentía que no era suficiente, como que la vida tenía algo más, ¿no? Para mí, como me sentía un poco estancada y que podía eso, exprimir más, vivir más experiencias y sabía que vivir fuera me iba a traer todo esto y me iba a hacer también conocerme más. Entonces tenía muchas ganas de vivir esta experiencia sola y no me equivoqué para nada. O sea, creo que es de las mejores decisiones que he tomado en mi vida. Y ahora llevo 5 años aquí, o sea que por algo es. ¿Y cómo describirías tu vida ahora mismo? Pues es una vida simple, la verdad. Comparado a la ciudad, es una vida muy simple, muy tranquila. Eh, tengo mis rutinas, como al final cualquier persona, pero son mis rutinas muy conectadas a la naturaleza, porque yo si voy a pasear mi perrita, pues siempre es en la playa, que la tengo nada, pues a 1 minuto, cruzo la calle y ya tengo la playa, que es una playa increíble, paradisíaca. Entonces, estoy muy conectada a la naturaleza, que es una cosa que eh, eh, anhelaba y sentía que necesitaba. Pues, como no te vayas a un parque, poca naturaleza hay entre edificios. Entonces, aparte de ser eso, una vida simple, conectada con la naturaleza, creo que es una vida mucho más consciente y que me permite eso, escucharme más y conectar más con lo que necesito. Y también siento que aquí estamos como una burbuja un poco lejos de estas normas, estas reglas de la sociedad que, que bueno, pues quieras en una Bueno, ciudad o en otros países, pues está todo pero, más impuesto. pero te estás dando cuenta que son las reglas de las cuales tú has estado luchando toda tu vida, porque el Sí, deporte tiene unas reglas. seguramente sí.
Sí, como una estructura muy marcada, que en parte está bien porque tienes que tener un orden en tu vida, pero yo necesitaba toda esta parte de libertad. Y Costa Rica me ha dado esta libertad de, de, de vivir a mi manera y darme cuenta que hay otra, o sea, hay otra manera de vivir, que tú puedes decir también cómo vivir y puedes vivir de lo que te gusta. Aunque no es fácil, pero por lo menos tienes esta opción de decir, si esto es lo que quiero, pues lo voy a intentar. Además de tu faceta como nutricionista, también te sigues dedicando a enseñar a niños, niñas, mujeres embarazadas, eh, lo que es la natación, lo que es la natación artística y lo que es este amor por el agua. Eh, ¿Qué te aporta esta conexión tan fuerte que tienes con el agua? Porque al fin y al cabo te vas a Costa Rica a un paso de la playa, del mar, que tienes agua. Sigues también relacionada con las piscinas. O sea, toda tu vida sigue rodeada del agua, pero sin normas. Sí, totalmente. O sea, desde que dejé de competir, eh, he seguido vinculada al mundo acuático y creo que va a ser así siempre. O sea, no creo que vaya como a desvincularme de todos los deportes de agua o del mar, o sea, del agua en general. Eh, Me siento muy libre en el agua, me hace sentir muy bien, me da mucha paz, mucha tranquilidad y me gusta eh, aportar todo esto a otras personas, o sea, que otras personas también puedan conectar como yo conecto hoy en día, ¿no? Pero transmitirlo pues desde esta conciencia y que bueno, pues que las otras personas lo disfruten. Sobre todo, ¿qué es eso? Que encuentren placer y disfrute en lo que hagan en el agua. Y a mí siempre me ha acompañado, o sea, también como he estado en otros países, lo que es la natación o natación artística me ha ido acompañando. O sea, gracias a haber hecho este deporte, pues he podido trabajar en otros países de entrenadora. Entonces al final es como mi lugar seguro, mi zona de confort y que va conmigo. O sea, yo sé que viajo con eso y que allá donde voy, esta sabiduría que tengo y esta pasión que tengo por este deporte o por el agua en general, eh, la puedo transmitir en cualquier lugar. Entonces, aquí me hace sentir como en casa. O sea, yo el poder dar clases me hace sentir en casa porque es una cosa que he hecho toda mi vida, entonces como me sale fácil y me gusta mucho ver a las otras personas disfrutar, tanto niños como jóvenes como adultos y sí, y en diferentes ámbitos. En tus redes sociales tienes distintos programas eh, que estás haciendo, ¿no? Cuéntanos un poco. Pues mira, hoy en día estoy enfocada tanto en el online como en el presencial. Sí que es verdad que tengo más clientas en online, porque sobre todo son mujeres que están en España, entonces en el online me va súper bien. Entonces lo que ofrezco son sesiones privadas, que entonces hago planes personalizados. Entonces, claro, trabajo mucho el caso concreto de cada persona y es así de manera pues muy individualizada. Después tengo cursos online que di en su momento y ahora los tengo que actualizar para volverlos a ofrecer, que esto también lleva un tiempo, entonces estoy trabajando en ello. Tengo una masterclass de alimentación cíclica que va a ir de la mano de una guía, que es la guía de alimentación cíclica, que esta guía ya la había ofrecido, pero ahora voy a hacer la parte de la masterclass y la guía. Entonces, una clase, bueno, más que una clase, es un espacio en el que vamos a aprender a adaptar la alimentación a cada fase del ciclo. Así que va a ser, bueno, pues es un espacio para conectar y para entendernos un poquito más a través del alimento. Y por otro lado, estoy trabajando en otras guías para tener más servicios así como, bueno, que la persona pues pueda comprar y se lo pueda leer tranquilamente. Y mi idea es que en un futuro pueda hacer pues más talleres, más eventos presenciales. Eso me encantaría, tanto aquí como en España, también pues para poder viajar a España y a la vez también pues poder trabajar ahí y hacer cosas de manera presencial y también
me encantaría hacer retiros. O sea, esto lo he dicho desde que llegué aquí a Costa Rica, que me gustaría hacer retiros con mujeres. O sea, traer mujeres aquí a Costa Rica para que vean lo que es este país y poder compartir con ellas pues lo que yo estoy disfrutando y lo que he aprendido aquí. Y después también hacerlo en España, o sea, en mi tierra. Al final quiero sentirme en, o sea, como eso, ¿no? De donde soy y con mis raíces. Entonces, bueno, esto es como lo que se viene. Me gustaría hacer retiros, pero seguir trabajando mucho con las sesiones privadas. Me gusta mucho el uno a uno. Hombre, creo que es muy bonito, pero también es muy bonito cuando los haces en grupo. Yo que he tenido el honor de poder estar, eh, tengo que decir que los haces tan amenos, tan increíbles, que es lógico y normal que la gente te quiera escuchar, te quiera entender, esté pendiente, ¿no?, de lo que estás diciendo, porque es que tu voz engancha, vales mucho, tienes mucha luz, brillas mucho y aunque muchas veces no te lo creas, eso hace mucho porque acompañas muy bien y acompañas muy bien también a lo que es el proceso eh, menstrual de la mujer, porque sí, nos dicen, bueno, te va a venir la regla, aquí tienes el Tampax y aquí tienes la compresa y búscate la vida Sí. y si tienes altibajos, vete a un psicólogo, ¿no? Y creo que todo este proceso que tú enseñas de los cambios que llegamos a tener en un mismo mes, creo que es que es digno de escuchar y de poner atención. Y creo que si ya lo es a través de una pantalla, de tú a tú, lo harías increíblemente. Y los retiros, creo que puedes llenar tanto a las personas y a las mujeres como a ti misma y creo que puede ser algo muy espectacular. Sí, confío en que si yo tengo muchas ganas de compartir eso más de manera presencial. El online me encanta porque puedes llegar a muchas personas, estén donde estén, a través de una pantalla. O sea, es muy fácil hoy en día tener una pantalla y tener conexión a internet, pero el presencial, el contacto físico, nunca va a superar lo que una pantalla. O sea, no es la misma energía. No es lo mismo. Entonces tengo muchas ganas de hacer eso, más encuentros presenciales. Y lo noto cuando he trabajado con chicas aquí, aunque sea uno a uno, o sea, sesiones privadas, pero he hecho presenciales aquí, lo disfruto muchísimo. Me encanta. Entonces, bueno, quiero llevar eso al grupal y ojalá en modo viaje, porque si vienen aquí van a disfrutar muchísimo y van a conectar también con lo que tiene el lugar, la naturaleza, los animales. Entonces, Costa Rica es un buen lugar para hacer retiros y para aprender de eso, del ciclo, de cómo funcionamos nosotras como mujeres, que pues es todo un mundo por descubrir, que somos súper complejas, que no nos han hablado, no nos han contado nada, es lo que tú decías, la regla y ya, es lo único que sabemos, pero vivimos tanto más que es una lástima que estemos desconectadas de eso o que no nos compartan esta información que tendríamos que saber desde pequeñas, tanto nosotras como el entorno. Porque Mm. claro, si no nos entendemos nosotras mismas, ¿cómo vamos a hacerle entender a un padre, un hermano, una pareja? Eh, es que es imposible. Nos toman como locas, pero no, es que simplemente pues somos cíclicas, no estamos locas. Totalmente. ¿Qué diferencia hay entre una dieta y una alimentación intuitiva? Mira, pues la diferencia es bastante fácil de explicar y de entender. Una dieta parte más desde la norma, la regla y el control, o sea, desde la exigencia, y la alimentación intuitiva podríamos decir que parte desde la escucha y desde la conexión con el cuerpo y con el alimento. Es decir, necesitas aprender a escucharte, o sea, preguntarte qué necesita mi cuerpo ahora, porque ahora no es lo mismo que de aquí 2 semanas o de aquí un año, de aquí un mes. Entonces, ¿qué necesita mi cuerpo ahora y cómo se lo puedo dar sin culpa? O sea, honrando lo que necesito
sin culpa, sin restricción, sin compensación, sin juzgarme. Eso sería como un poco la diferencia. O sea, uno es desde la exigencia y la otra es desde la escucha y la conexión. ¿Qué papel juega la conexión emocional con la comida en el bienestar físico? Pues desde mi propia experiencia lo es todo. O sea, desde mi propia experiencia y desde haber trabajado con otras mujeres, bueno, y hombres también he trabajado, pero ahora estoy más enfocada en mujeres, creo que lo es todo. O sea, a través de la alimentación te puedes dar cuenta cómo está una persona. A través de lo que come y cómo come, puedes ver pues cómo está viviendo, por lo que está pasando, cómo se está sintiendo. Y yo siempre digo que el plato, o sea, lo que vemos en un plato es el resultado de cómo estás tú, ¿no? Te da mucha información. Entonces creo que la parte emocional está muy conectada en lo que vas a comer. O sea, que hay que trabajar para mí la raíz. Porque siempre decimos, bueno, pues las dietas, los menús, pero por mucho que yo te haga el mejor menú, lo más saludable posible, lo más balanceado posible, si tú emocionalmente estás pasando por un momento duro, difícil, da igual, es que no vas a poder seguir esa dieta. La vas a hacer 1 o 2 días, pero a la larga no va a ser sostenible, entonces no me interesa. Entonces hay que trabajar la raíz. Por eso yo muchas veces tengo que derivar a mis pacientes a terapia o, sí, a trabajo psicológico, emocional, porque obviamente yo no soy psicóloga, no puedo abordar todo, pero es eso, es muy, muy importante trabajar desde la raíz y trabajar otros hábitos, no solo la alimentación. ¿Te has planteado estudiar psicología? Sí, la verdad que sí. Sobre todo estos últimos años, desde que ya llegué a Costa Rica, que conecté mucho más con mi cuerpo, le di mucha más importancia a la salud mental. Bueno, fui consciente de la importancia que tiene la salud mental en la vida, en todo. Eh, sí, me lo planteé. Lo único que no sé si me veo con las ganas de hacer eso, una carrera universitaria. Claro, la podría hacer a distancia. Quizá me lo podría tomar con calma e ir haciendo, pero me doy cuenta que me gusta mucho el tema de la mente, las emociones. Leo mucho sobre eso, escucho muchos podcasts. Entonces, me voy como formando de manera autodidacta, como hice también con la nutrición al inicio. Pero bueno, quién sabe, no, no me cierro a eso tampoco. ¿Qué tipo de personas llegan a ti? Deportistas, mujeres con desequilibrios hormonales, personas que quieren reconciliarse con su cuerpo. Mira, pues hoy en día sobre todo son mujeres eh, con desequilibrios hormonales, sobre todo con alguna patología hormonal como síndrome de ovario poliquístico, endometriosis, miomas o simplemente un desajuste hormonal de eso, pues tengo ciclos irregulares o tengo un poco eso, hormonas alteradas. Eh, pero también me llegan mujeres con problemas digestivos, esto es lo que estoy viendo últimamente más y en lo que me estoy enfocando cada vez más y me estoy formando más porque veo que es uno de los grandes problemas hoy en día, la inflamación, las digestiones, que está muy vinculado al sistema nervioso, al estrés, a este ritmo de vida que llevamos acelerado, que nos está enfermando a todos. Entonces, me llega un poco de todo, pero sobre todo de salud hormonal, o sea, desequilibrios hormonales, problemas digestivos y también mujeres que simplemente se quieren sentir mejor con su cuerpo, quieren tener más energía, quieren tener, bueno, pues unos hábitos de vida pues más sostenibles y un poquito más de orden en su vida y en su alimentación. Así que un poquito de todo. ¿Qué importancia le das al descanso, al placer y a la flexibilidad en la nutrición? Bueno, pues el descanso es uno de los pilares, igual que lo es la alimentación y el ejercicio físico. Para mí el descanso es uno de esos pilares que hay que darle más importancia del que a lo mejor le damos, porque pensamos que descansar simplemente es, bueno, pues la hora de ir a dormir y ya. Pero hay que cuidar, ¿no? Ese momento de dormir y hay que ser conscientes que esas horas de sueño, pues el cuerpo es cuando aprovecha para regenerarse, para depurarse, para desinflamarse. Entonces, hay que cuidar mucho el sueño, las horas de sueño, el cómo dormimos.
Entonces es uno de los pilares claves. Y el placer y la flexibilidad, eh, es que creo que la vida sin placer no tiene ningún sentido. Y la flexibilidad también es clave porque es el que te da libertad, ¿no? El salir un poco de la exigencia, de la norma, la regla, de lo que sería una dieta, un menú cerrado. eh, y hay que aprender a tener como este balance. Y entonces, por eso tenemos que ganar esta flexibilidad y no tratar de hacerlo todo perfecto, sino como ir viendo lo que nos funciona a cada una de nosotras y respetarnos. ¿Podrías contarnos alguna experiencia que te haya marcado especialmente acompañando a alguien en todo este proceso? Mi experiencia como tal ha sido un caso concreto, no recuerdo ahora, pero siento que es que cada caso me marca mucho. O sea, con cada mujer que he trabajado, cada mujer que ha pasado por mí, me ha marcado de cierta manera, porque yo aprendo muchísimo de cada caso. Cada caso es un mundo porque cada mujer es un mundo. Entonces, con cada caso tengo que enfocarme en unas cosas, investigar más de un lado que de otro y aprendo muchísimo de lo que ellas viven y de su proceso, de acompañarlas. Entonces, creo que me nutre mucho trabajar con cualquier tipo de mujer. Para mí, cualquier caso es bienvenida y lo voy a disfrutar porque me vuelco muchísimo. O sea, trato de exprimirme al máximo y dar lo mejor de mí y que la persona se sienta sostenida. Sobre todo, yo priorizo mucho el acompañamiento. O sea, estar ahí. Que la persona se sienta que obviamente ella es la responsable principal, pero que yo le estoy ahí dando la mano y la estoy sosteniendo. Para mí eso es clave. ¿Qué te Vaya. inspira esta nueva vida en Costa Rica? Pues a bajar mucho el ritmo, porque aquí el ritmo pura vida es un ritmo lento, no tienen prisas, no hay horarios. Tú les dices de quedar a una hora y ellos llegan pues cuando les va bien, tal cual. No 5 minutos o 10 tarde, no, una hora tarde. Entonces ellos tienen otro ritmo y viven mucho más relajados. No sé si experimentan el estrés o lo viven de otra manera, me imagino, pero me inspira mucho a estar más tranquila, más en calma y sobre todo mucho más presente. Y eso es lo que hace estar en contacto con la naturaleza, que te aterriza, ¿no? Te enraiza y te da esta presencia que en la ciudad es como que sientes que sales a la calle y ya vas como acelerado y también muchos estímulos de consumismo. Aquí, yo que estoy en un pueblo, poco puedes consumir y al final todos los planes giran en torno a la playa. Entonces, si quedas con alguien, pues vas a ver el atardecer, vas a dar un paseo por la playa. Entonces, no consumes, estás más presente con la persona. Si comparas tu vida actual con la de aquella niña y después esa chica y después esa mujer, todas esas fases, si las comparas con la actual, ¿qué ves? ¿Qué cambio? ¿Qué perspectiva? ¿Cómo te ves? Bueno, me quedo donde estoy ahora, obviamente, eh, porque siento que hoy en día puedo elegir lo que quiero, aunque hay muchas cosas que quiero seguir cambiando, porque quiero seguir evolucionando, pero me siento mucho más libre, me siento mucho más conectada a mi cuerpo, a mí, a lo que quiero y aprendiendo mucho eso, a escucharme y a preguntarme qué quieres ahora, sin juzgarme en si esto va cambiando, porque va a ir cambiando y ha ido cambiando y no pasa nada. O sea, ya como que acepto que ahora estoy aquí en Costa Rica, pero de aquí a unos años, si quiero volver a España o si me quiero ir a otro país, pues tengo la libertad de hacerlo. Y como ya lo he vivido, pues sabría cómo volver a empezar. Entonces, pues me siento mucho más libre, más conectada y confiando muchísimo más en mí y en todo lo que he ido aprendiendo. Al final esto pues me ha ido construyendo. ¿Qué nuevos proyectos tienes en mente? ¿Y algún sueño que estés construyendo o que quieras construir en Costa Rica? Pues a nivel laboral me gustaría mucho, como te comentaba antes, hacer retiros con mujeres.
tanto aquí en Costa Rica como en España y ojalá también en otros países porque me encanta viajar y sería una manera para seguir viajando y encima compartirlo con mujeres, que puede ser súper nutritivo. Y a nivel más personal, me gustaría mucho formar una familia, o sea, ser mamá. Es uno de mis sueños. Creo que desde que nací yo quería ser madre. O sea, de lo primero que dije es yo quiero ser mamá. Entonces, obviamente, pues eso, formar una familia. No sé si va a ser aquí, en España, no lo sé. Pero creo que es como el próximo sueño que me gustaría mucho así a nivel personal. Pero ya eres mamá perruna. Sí, eso sí. Tengo por aquí, creo que está durmiendo. A ver, la voy a llamar. ¿Vela? Mira qué Oh, naguseta. ¡Oh! conexión Costa Mira, Rica-España. Bueno, conexión. Quieres formar una familia, pero ya tienes la familia perruna. sí, ya está en proceso la familia. Ha empezado por perro. El Bueno, perro es la perra. prueba de fuego, yo lo Bueno, decía. es que Así perra que, suena bueno, muy mal. la perrita. La perrita. Sí, suena un poco feo. Pero sí, hemos empezado con perrita. No, es un Y, amor. O sea, estamos súper felices, la verdad. y a más, lo bonito es que este momento, bueno, aunque el mío está un poquito Y se alterado, puede, si para, Lagún, sí, se puede hemos, seguir. bueno, estamos viviendo esta experiencia juntas, a distancia, si me deja, va, esta Que experiencia se juntas, calma. a distancia, pero es bonita, porque ¿quién nos iba a decir que hace un año estaríamos ahora mismo tan felices al lado de estos animalitos? Sí. Sí, la verdad que si no me lo hubiese imaginado nunca. Hace un año no. La verdad que no. Y además vivirlo eso juntas. O sea, como que coincidir, porque además tienen que. Vela va a hacer 5 meses y Lagún tiene 4. Cuatro, O sea, sí, que sí, tienen la misma edad. Así sí, que sí, sí. totalmente. No, son un amor. Son una locura, pero son un amor. Son unos Bueno, bichitos que se Belita quiere van a hacer bajar ya, yo creo. famosos. Los bichitos famosos. Si se calman un poco. Bueno, este Vela. bichito. Vela ya de abajo, pobre. Y para terminar, si miras hacia atrás, ¿cómo resumirías tu viaje de la natación artística al alma libre que eres hoy? Pues como un viaje de volver a mí, la verdad, de reencontrarme conmigo, con lo que deseo y muy transformador. Al final he pasado por muchas etapas, he vivido muchas cosas, momentos tristes, muy duros, pero también que me han hecho fuerte y resiliente. Y también creo que donde estoy hoy en día es gracias también a lo que me ha pasado. Ojalá no hubiese pasado, por ejemplo, como la muerte de mi madre, pero sé que eso me dio fuerzas y me dijo, vale, cumple tus sueños, o escúchate qué quieres. Y uno de mis sueños era venirme a Costa Rica y entonces pues eso para mí es como muy transformador y me ha dado mucha fuerza. Así que bueno, un viaje de reconexión, de volver a mí y, y de saber que bueno, pues ahora ya escuchándome pues puedo ir donde quiera. No sé si te has dado cuenta, pero yo después de esta entrevista me he dado cuenta que el deporte empieza con tu padre y la persona que eres actualmente termina con tu madre. ¿Esto qué significa? Que desde el punto de vista que yo lo puedo ver, la conexión con tu madre es mucho más fuerte que la conexión que hayas podido tener con tu padre. ¿Por qué? O no la conexión que hayas podido, sino que tienes actualmente todo y que tu madre ya no está, pero la conexión que te une a ella es mucho más fuerte que la conexión que tienes actualmente con tu padre.
Por eso cuando vas a dar clases de natación es un, sí, me gusta, sí, me lo paso muy bien, pero yo quiero enfocarme con lo mío, con lo que tiene relación con tu madre, la tranquilidad y la felicidad que te da pensar que todo esto te guía y te hace estar al lado de tu madre. Entonces, puede ser que todo este, no rencor, pero sí malestar que tienes cada vez que vas a dar una clase, aunque después estés allí, te encante, te lo pases genial y te encante conectar con la gente, pero puede ser que este malestar que te da el, jolines, me gustaría tener más trabajo de todo esto de nutrición, dietética y todo esto, y menos clases, tenga relación con todo lo que actualmente hay en tu ámbito familiar? Sí, obviamente siento que todo está muy conectado y nuestros padres nos marcan mucho y la infancia marca mucho. Eh, yo lo que trato es de quedarme con lo positivo de cada uno. A mi padre agradezco mucho que me haya inculcado el deporte, porque yo hoy en día soy una persona activa y disfruto mucho de hacer ejercicio físico y es una cosa que me va a acompañar siempre y que no me puedo faltar. En cambio, mi madre no era nada deportista. Entonces, en eso agradezco mucho a mi padre que me haya inculcado. Pero por el otro lado, todo lo que me transmitió mi madre de esta compasión, este amor, esta calma, esta tranquilidad, esta escucha, pues yo es lo que intento transmitir tanto en las clases hoy en día de natación como en la nutrición. Entonces, conecto más con la esencia de mi madre porque es lo que a mí me da paz. Y toda esa parte que me transmitió mi padre de exigencia y de obligación, intento poco a poco desvincularme y yo no transmitirla en nada de lo que comparto. O sea, no me gusta que la gente haga las cosas por obligación y por exigencia. Después todos tenemos obligaciones y responsabilidades, es así, porque es la vida. Pero hay mucho que sí que podemos elegir y no hace falta quedarte en un lugar en el que no quieres estar. Y, y sí que, claro, tiene relación con mis padres. O sea que me has hecho reflexionar como siempre, y te lo agradezco. Pero sí, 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 me resuena mucho. Quan la vida t'ha fet caure, què i qui t'ha tornat a aixecar? Que és molt la meva disciplina interna i els meus hàbits. O sigui, tant l'esport com el fet de cuidar-me, el voler seguir cuidant-me i el prioritzar molt la meva salut. I qui? Doncs molt les meves amistats, que em coneixen de tota la vida, llavors és molt fàcil eh, pues, transmetre el que estic passant i sé que estaran i no em jutjaran. I la meva família, sobretot la meva germana i la meva tieta, són claus avui en dia. ¿Qué significa para ti la palabra paz? ¿Y, y dónde la encuentras? Paz para mí es salud. O sea, yo sé que si estoy en paz, mi salud está en balance, o sea, tengo buena salud. Y la encuentro en mis hábitos de vida y mucho en la naturaleza y en el silencio. Muchos hemos perdido a alguien importante, pero ¿cómo te ha ayudado ese dolor a crecer y a querer distinto? Pues la pérdida de mi madre para mí ha sido un motor de seguir viviendo con fuerza y seguir viviendo por ella. Y también de cumplir muchos sueños que ella se quedó pendiente por cumplir. Entonces, ella no le dio tiempo, pues yo quiero cumplir esos sueños por ella. Entonces, es un motor, sí, hoy en día me da mucha fuerza y es un motor muy grande. ¿Cuál es tu manera de cuidar el ánima cuando todo se va en orris? ¿Cuál es tu manera de salir? Eh, Primero me permito estar mal, o sea, llorar. Yo necesito mucho llorar para soltar, entonces me hago bolita en mi habitación, en mi cama, lloro todo lo que tenga que llorar y después también
compartir mucho lo que siento con las personas con las que tengo confianza, tanto mi pareja, que es mi pilar fundamental hoy en día, como amigas de mucha confianza que están ahí para escuchar. Si haguessis de triar un moment de la teva vida que t'hagi canviat per dins, quin seria i per què? Bueno, hi han dos claus. Un és la mort de la meva mare, òbviament, em va transformar totalment, i després el venir a Costa Rica. Aquests són els dos moments. Si poguessis enviar-li un missatge als teus pares des d'aquí, Mira, al meu pare li diria que gràcies per inculcar-me l'esport, que he après molt a tenir aquesta disciplina, aquesta constància, aquesta força interna, i que agraeixo molt, bueno, que ha fet, jo sento que ha fet el millor possible. Eh, I la meva mare, doncs, gràcies per l'amor incondicional que em va donar i que sempre m'he sentit com molt, molt recolzada, molt acceptada i que podia ser sempre jo mateixa, sense... No havia de canviar res, que tot estava bé i bueno, doncs gràcies també per ser el meu lloc segur en aquest món. què li diries avui a la Clàudia petita quan buscava la perfecció dins l'aigua? Que la perfecció no existeix, que deixi de buscar-la perquè no existeix i el que ha de fer és connectar més amb la seva autenticitat, ser ella mateixa, confiar en el que és i ja està. I mostrar-se i no buscar la perfecció ni la comparació. Que està bé ser com ella és. ¿Cuál ha sido el precio y el regalo de escuchar a tu propio cuerpo? Pues el darme cuenta que estaba yendo en contra de lo que necesitaba y que por muchos años pues lo estaba ignorando y que escucharlo entonces me ha ayudado a conectar mucho con lo que necesito y con lo que quiero y me ha traído esta salud y este equilibrio que a lo mejor no tuve en otras etapas de mi vida. ¿Qué te ha enseñado Costa Rica que no te haya enseñado ninguna piscina? La calma y el ritmo más suave, como el vivir más lento. Sí, el que no hay prisa. Quan tanques els ulls i penses en la felicitat, on ets, amb qui ets i fent què? Rodejada de la meva gent i fent alguna simple, com compartint en una taula menjant bo, disfrutar el bon menjar i amb ells, rient, fent bromes i en un ambient així com relaxat, però en família, amb la meva gent. ¿Qué quieres transmitir con tu proyecto de Claudia Alma Libre? 3 palabras. Conexión, escucha, o sea, autoescucha y paz. ¿Cómo te gustaría que te recordaran el día de mañana como profesional? Pues como una persona que escucha de verdad, que se implica, que empatiza y que acompaña con amor. O sea, que está presente y que de verdad vive contigo el proceso. ¿Y como persona? Cariñosa, atenta y también presente. Y como que puedes contar con ella, con una persona como que es fiel y no te va a traicionar. Si una niña joven te está escuchando ahora mismo y se siente perdida con su cuerpo, ¿qué le dirías? Primero de todo, creo que es muy importante que se rodee de personas en las que puede confiar, que, que si necesita sostén o opinión o necesita como sentirse más guiada, que sepa que le van a aconsejar lo mejor posible para ella. O sea, que se rodee o sea, que tenga un buen entorno. Eso creo que es clave. Y después que se escuche mucho. Que se escuche mucho y que lo que ella desea
y siente, es válido, por mucho que no se parezca para nada a lo de su amiga, lo de su hermana, lo de cualquier persona de su entorno, que le dé valor y, y que haga eso, que sienta que está bien, que por algo lo siente, que no se lo cuestione tanto, aunque esté fuera de la norma, que está bien sentir lo que siente. Hi ha una nena jove, una nena, bueno, noia jove, que s'estigui plantejant deixar algun esport d'èlit, però que tingui por al fracàs? O sigui, que senti que és un fracàs deixar l'esport, el que sigui, què li diries? Que mai serà un fracàs escoltar-se i fer el que li dicti el seu cor. Que si ara mateix és deixar aquest esport, no significa eh, que s'acaba el món ni que no pot connectar més amb aquest esport, però d'una altra manera. Al contrari, potser ha de canviar la manera de relacionar-se amb l'esport i pot ser fent-se entrenadora o pot ser deixant de competir però disfrutant-lo de manera lúdica, que mai serà un fracàs escoltar-se. Avui hem compartit molt més que una entrevista. Hem viatjat des d'aquella piscina on tot va començar fins al mar de Costa Rica, a l'altra part del món, on la Clàudia segueix nedant, ara en aigües de consciència, calma i llibertat. Hem après que el cos és un llenguatge per escoltar-lo, és estimar-se i que l'èxit, com diu ella, no sempre es troba en les medalles, sinó en la pau interior. Per mi, la Clàudia és tot això i molt més. Llum, pau i lealtat. Ella és aquell record a la placeta, aquell cafè llarg, ple de confidències, aquell blanc que és puresa i aquell rosa que ens defineix. Avui, en un dia que per mi sempre serà especial, m'emporto un regal immens, la teva veu, el seu exemple, el teu exemple i la teva amistat. Gràcies per ser i per brillar. I a vosaltres gràcies per escoltar-me en una conversa tan especial de veritat, emoció i inspiració. I això és Passió Esportiva, on casa significa ànima. Gràcies. Que maco. Moltes gràcies a tu, Mary. M'encanta l'entrevista. Sento que ha sigut molt terapèutica, per almenys per mi. M'ha servit a modo teràpia i molt agraïda per aquest espai, la veritat. Espero que el que hem parlat i el que he compartit doncs pugui arribar a la persona que necessiti en el moment i que inspiri una mica. Sobretot, doncs això, que connectin més amb ells mateixos, que s'escoltin i que respectin el que senten i necessiten, que per mi això és clau. I Molt agraïda. també escolta't a tu mateixa. Sí, que és el més difícil al final. Començar per un mateix, sí.